El 16è punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al Govern sobre la situació del personal de l'Administració de Justícia. És presentada pel grup parlamentari de Junts i per fer-ne l'exposició té la paraula el diputat senyor Isaac Pedrós i Suárez. Perfecte, gràcies. Gràcies, president. Bon dia a tothom. Conseller Espadaler, bon dia. En la seva compareixença del 19 de febrer, vostè va dibuixar un relat de modernització de l'Administració de Justícia que sobre el paper podia semblar més eficiència, reducció de la temporalitat i una millor organització dels jutjats. Tot això sobre el paper. Però quan aquest relat es confronta amb la realitat que descriuen els professionals que sostenen el dia a dia dels tribunals, emergeix una distància preocupant que exigeix respostes fermes. I això és el que li demanem avui. A més, li ho dic amb tota la contundència, aquesta interpel·lació és un crit d'alerta dels treballadors organitzats, molts d'ells a SICAP Justícia. De fet, els saludo a tots ells que avui ens segueixen a distància o ens acompanyen des del Galliner. Treballadors que viuen en primera persona les conseqüències d'una gestió que desqualifiquen i desqualifiquem de desendreçada i injusta. Per començar, i atenció, conseller, el que està passant amb els processos d'estabilització desnaturalitza l'objectiu de la llei 20-2021. Recordar que l'objectiu d'aquesta llei era posar fi a l'abús de la temporalitat i estabilitzar les persones que l'han patit. Però vostès, l'actual govern de la Generalitat, han convertit aquest procés extraordinari en un mecanisme que, en lloc de protegir les víctimes, les expulsa. La plaça es manté, sí, però la persona que ha sostingut el servei durant anys queda fora. Per tant, no s'està resolent l'abús, s'està perpetuant. I això no té res d'estabilitzar. Això és substituir persones. I, conseller, tota aquesta deriva es concreta en 3 fractures molt greus. La primera, l'autorització de l'estabilització com a promoció interna encoberta. Conseller, a Catalunya més de la meitat dels aprovats en alguns cossos ja eren funcionaris de carrera. Això no només desvirtua l'objectiu de reduir la temporalitat estructural, sinó que, a més, introdueix dinàmiques de carrera vertical per vies que no els corresponen. A més, segur que vostè coneix també el fenomen dels doblets i triplets, persones que acumulen més d'una plaça i, per tant, genera vacants artificials que tornen a alimentar la precarietat. Mentrestant, conseller, milers de persones que sí que són víctimes d'aquest abús, insistim, queden fora. Primera fractura, doblets i triplets. La segona fractura és la manipulació dels criteris. L'alteració de la data de referència per al còmput de places i la manca de valoració real de l'antiguitat a Catalunya han deixat indefensos molts professionals. Conseller, l'antiguitat no pot ser un mèrit més. Ha de ser un element central per reconèixer l'arrelament i la responsabilitat assumida durant anys. Vostè s'imagina una empresa que faci fora els que porten més temps? No ho sé. De fet, a això s'hi afegeix una valoració insuficient del català i dels coneixements dels sistemes propis, fet que ha facilitat l'entrada de perfils sense experiència en la nostra realitat judicial.
De fet, el resultat és paradoxal. És a dir, es desprotegeix qui ha sostingut el sistema i al cap de pocs mesos el departament es veu obligat a recuperar interins perquè el model no funciona. Això, insisteixo, evidencia un fracàs operatiu i de mal govern. Segona fractura, criteris manipulats. La tercera fractura afecta un col·lectiu invisible i essencial. Ara li estic parlant dels lletrats de l'Administració de Justícia substituts, professionals amb anys d'experiència, responsabilitat directa en el funcionament dels jutjats, que continuen amb precarietat absoluta i que ara seran destituïts sense compensació ni reconeixement. Sens dubte, expulsar aquest capital humà significa perdre coneixement, memòria institucional i capacitat operativa. Després diem que els jutjats no... Clar, les decisions que es prenen... Insisteixo, és una decisió amb conseqüències estructurals greus. Tercera fractura, expulsió de capital humà. Per tant, davant d'això, Junts per Catalunya ens veiem obligats a demanar-li com justifica que un procés d'estabilització no hagi prioritzat els anys de servei prestats a la mateixa administració que ha comès l'abús. Com explica que el català no hagi estat un mèrit determinant. Quines accions ha impulsat davant l'Estat per corregir aquestes mancances, si és que la seva intenció és defensar els treballadors de l'Administració de Justícia de Catalunya, que no ho sabem. Li dic perquè les seves respostes deixen la sensació, donen a entendre que el govern no està disposat a plantar cara a Madrid quan els interessos dels treballadors catalans ho exigeixen. En qualsevol cas, i recuperant el fil, mentre vostès parlen d'èxit, la realitat mostra tensions evidents i contradictòries. Conseller, s'han hagut de publicar ofertes urgents al SOC per cobrir vacants. Perdoni, però això no té res de modernització. Això és improvisació. A més, mala improvisació. I quan vostè afirma que una gran majoria de les persones estabilitzades tenen arrelament a Catalunya, què vol dir exactament arrelament? Arrelament, al nostre entendre, ha de voler dir experiència, coneixement del sistema, llengua catalana i, evidentment, compromís amb el servei públic a Catalunya. Per això li demanem 4 dades concretes. Quantes persones han pres possessió efectiva? Quantes han demanat trasllat immediat? Quantes places estabilitzades tornen a ser ocupades per interins? I, sobretot, quants dels estabilitzats eren realment interins en abús de llarga durada i quants funcionaris de carrera? Les xifres apunten a un problema de fons greu. Milers d'interins i només una part de places ofertades. Això vol dir que una gran part del personal que ha sostingut el sistema quedarà fora. Conseller, és una qüestió estructural. El risc és perdre capital humà acumulat durant dècades. I això es produeix, a més, en un context de transformació organitzativa amb la implantació de nous models de tribunal. Els jutjats no es percep estabilitzat, sinó tot el contrari, canvis constants, reorganització de tasques, tensió en els equips. I en aquest context sorprèn que es plantegi un model de selecció basat en competències que redueix el pes de l'experiència. Per què hi ha una competència essencial que no es pot mesurar fàcilment? És a dir, l'experiència acumulada. Quan aquesta desapareix, el sistema es debilita. I, de fet, encara més contradictori és proposar programes de mentoria perquè el personal amb experiència formi els nous funcionaris mentre aquest mateix personal està a punt de ser destituït. És que no té cap ni peus. És una paradoxa que evidencia les incoherències del model. Per no dir que fins i tot és una falta de respecte. És una falta de respecte greu del departament al personal amb experiència. Francament, això no és governar per tothom. Això és abandonar precisament aquells que han sostingut el servei públic. El departament reconeix el seu valor quan necessita que formin els nous, però no els reconeix quan cal protegir-ne la continuïtat.
També cal abordar la dimensió pressupostària. Es parla d'inversions importants en modernització, però no hi ha inversió per afrontar les conseqüències de l'abús de la temporalitat. Com es pot impulsar una reforma sense contemplar el seu cost social? Vostè ha dit que la justícia necessita estabilitat. Precisament per això li demanem com pensa garantir-la, si el resultat pot ser una rotació encara més elevada. El risc és laboral i institucional. Una administració amb alta rotació és menys eficient i menys fiable. Per això, també li pregunto, com pensa el govern evitar la pèrdua irreversible del capital humà que ha sostingut els jutjats? Modernitzar no vol dir prescindir de les persones. Per això també li demano com, insisteixo, com garantirà la continuïtat d'aquest talent? Impulsarà mecanismes propis d'estabilització amb segell català? Exercirà el lideratge necessari per protegir la memòria institucional i la identitat lingüística del sistema judicial? Acabo, president. Conseller, no es pot combatre la precarietat amb més precarietat. Protegir aquestes persones és una qüestió d'eficiència, de decència institucional i de bona gestió del servei públic de l'administració de justícia. I els ciutadans tenim garanties amb una justícia de proximitat, estable i arrelada. Gràcies, conseller. Gràcies, diputat. Ara és el torn del conseller de Justícia i Qualitat Democràtica, el senyor Ramon Espadaler Parcerisas, com vulgui. Moltes gràcies, senyor president. Senyor diputat, permetrà que per donar resposta a la interpel·lació, que agraeixo perquè aquest és realment un dels reptes que tenim sobre la taula, intento contextualitzar una mica quina és la situació que estem ara, perquè estem, evidentment, davant d'un problema que té, com a mínim, tres interseccions. Una qüestió que és estructural, que es refereix molt a l'àmbit competencial que tenim com a govern de Catalunya. Un altre problema que podríem definir, crec, com a més conjuntural, que és tot el que representa el procés d'estabilització, que s'escau i que es creua precisament en aquest moment, en el tercer element que defineix el context, que és un canvi de paradigma derivat de la llei 1 2025. Per tant, són tres aspectes que d'alguna manera cal tenir presents per donar respostes a la interpel·lació que vostè fa i per explicar on som en aquest àmbit. Per tant, intentaré explicar on som en aquesta diagnosi, què hem fet, què estem fent en aquest moment i què és allò que preveiem d'alguna manera fer de futur. En primer lloc, assenyalar que hi ha un problema estructural i de fons, que no és una novetat, que és que el marc jurídic que ens dona la Constitució, la llei orgànica del Poder Judicial, les regulacions estatals, etc., hi ha un reconeixement, de fet formal, de quines són les competències en matèria de personal no judicial, però també hi ha una evident, i aquesta no és una novetat, això ho han trobat tots els que m'han precedit en la responsabilitat, una evident dissociació entre el que és la titularitat formal i l'efectivitat pràctica. Per tant, aquí, d'alguna manera, tenim una limitació estructural com a govern de Catalunya. Quins són els límits estructurals a les competències? Doncs, en primer lloc, la reserva de llei orgànica. Qualsevol modificació que ens anirien bé requereix, d'alguna manera, la reforma de llei orgànica del Poder Judicial. En segon lloc, la pròpia configuració dels cossos de personal al servei de l'Administració de Justícia. No perdem de vista, no podem perdre de vista que, malgrat una part d'aquests depenen, evidentment, del que és el govern de la Generalitat, aquests cossos tenen caràcter estatal. I això introdueix una variable que no es pot, d'alguna manera, menystenir i explica una part, que no tot, però explica una part de les disfuncions que hi són en tot el que és aquest procés d'estabilitzador i que, evidentment, limita la nostra capacitat. En tercer lloc,
l'exhaustivitat de la regulació de la llei orgànica del Poder Judicial, que baixa el detall. La competència de regulació de la Generalitat és, deixem-ho dir amb aquesta claretat, residual. La nostra competència de regulació en aquesta matèria és escassa, diguéssim. I, per tant, estem més a davant d'una gestió desconcentrada que no pas d'una integració en aquesta transferència o en aquesta responsabilitat que tenim com a govern. Per tant, quin és, ho diré des de l'altra perspectiva, quin és l'abast real i material de les competències que tenim com a Generalitat davant del tema que vostè planteja? En el que fa referència a la planificació i la selecció, hi ha una inexistència clara de capacitat decisòria en el que fa a l'accés. Aquesta és la realitat de marc legal que tenim. Pel que fa a la promoció interna hi ha una manca d'autonomia en el caràcter professional. Pel que fa a les condicions de treball, la competència que tenim és essencialment executiva. Pel que fa a la situació administrativa, tenim una absència de capacitat normativa. Vostè ens exigeix un conjunt de coses que no li nego que tingui raó, però també vull deixar constància de quin és el marc legal competencial que d'alguna manera tenim. I pel que fa al règim retributiu tenim una autonomia financera evidentment limitada. I pel que fa a l'ordenació i la provisió de llocs de treball, la dependència estatal de les decisions més greus. Per tant, aquest és el marc en el que d'alguna manera ens hem de moure. Per tant, unes primeres conclusions respecte a la qüestió estructural, perquè aquesta roman, existeix, i de futur hem de ser capaços potser de modular alguna qüestió, que el sistema vigent reconeix formalment competències a la Generalitat, però n'impedeix un exercici efectiu. I aquesta és una realitat amb la que juguem. Per tant, la Generalitat actua més com un gestor descentralitzat d'un sistema essencialment estatal, sense disposar d'una autonomia real en la regulació i direcció del personal al servei de l'Administració de Justícia. Per tant, aquesta és una qüestió d'alguna manera estructural. El segon factor és tot allò que té a veure amb el procés d'estabilització. Algunes dades. El personal de l'Administració de Justícia de la Generalitat es composa de 8.351 persones, 3.730 de les quals són funcionaris, 3.582 de les quals són persones interines, 765 són substituts i 274 són reforços. Per tant, en aquest context de mancances estructurals derivades de la llei orgànica, tenim un altre context que és que estem immersos en un procés d'estabilització que, d'alguna manera, o sense d'alguna manera, que ens ve donat, que afecta 3.582 persones de les 8.350 que composen el conjunt de servidors públics. Que els cossos estatals poden optar, i això és una realitat amb la que convivim, a les nostres places, a les que estan en territori nacional de Catalunya, hi poden optar persones d'altres territoris, amb la qual cosa introduïm un segon element de complexitat. I en aquest context, què és el que hem fet? Hem detectat certament disfuncions, no li nego algunes de les que vostè ha assenyalat, en el que és l'ordre que regula la borsa d'interins i el que hem anunciat, i el que estem fent és modificar aquest ordre. Això requereix temps. Som lents, ja li accepto, som lents legislant, som lents canviant normativa interna, però ja hem iniciat els tràmits. I, entretant, sí, hem fet aquest anunci al Servei Català d'Ocupació perquè havíem de donar una resposta ràpida i hem fet una cosa que ens ha donat alguns fruits. I parli vostè amb l'advocacia, particularment el Col·legi de Barcelona i d'altres, i li diran que són raonablement positius aquests fruits que han donat, que és fer crides davant l'anunci del SOC als col·legis, bàsicament de l'advocacia, perquè tot aquest personal conegui, que moltes vegades no coneix aquestes crides, aquesta possibilitat, i també a les facultats de drets, amb la qual cosa, i això ho dic perquè vaig estar parlant amb la degana de Barcelona no fa pas masses hores, ha donat alguns resultats positius, que la gent que accedeix a través del SOC, que ja li accepto que és una via típica, però és aquella que és possible en aquest context, arriba amb una formació molt més gran. No és allò que tantes vegades ens hem dit
privadament i no sé si fins i tot públicament, que arriba gent que no té el més mínim coneixement de quin és l'entorn on se situa. Per tant, hem fet allò que era possible. El resultat és positiu perquè molts dels perfils són molt més idònics. En segon lloc, el que hem fet, conscients de que no podrem atendre-ho tot, i aquí hem de ser honestos, treballem molt amb els lletrats de l'Administració de Justícia, que vostè ha esmentat, però que recordi que no és de competència, en aquest cas, del Govern de la Generalitat, sinó en aquest cas estatal, la priorització de la cobertura de les baixes per ser eficients, perquè conscients de que no podem arribar a tot, i aquí, insisteixo, volem ser molt transparents, el que fem és buscar l'eficiència. I en tercer lloc, què és el que hem fet? I em deia, escolta, però vostès què han fet fins i tot pressupostàriament? En l'exercici de 2025 hem incrementat en 215 l'increment de dotacions estructurals pressupostades en l'any 2025. No li dono el detall per una qüestió de temps. Previsió de dotacions estructurals per 2026 i 2027, estem a l'entorn de 318 places més, pendents de determinar quantes en requeriran les 35 noves unitats fiscals que arribaran. Per tant, aquí seran 318 més allò que requereixin les noves unitats fiscals. I previsió d'increment de dotacions estructurals per al 2027 són 177 places més. Nous òrgans de violència contra la dona, infància i adolescència són 34 places més, audiències provincials a Catalunya 60 places més, oficines de justícia als municipis 80 places més, metges residents especialitzats en medicina forense 3 places més, total 177 places més. Per tant, sí que no li negaré que hi ha un problema greu i complex amb tot el que és el creuament entre el procés d'estabilització, la manca de competències, diguéssim, plenes o capacitat de regular-nos a nosaltres mateixos i el que és l'aplicació, que és un canvi que tots hem convingut que era paradigmàtic, la confluència dels tres factors ha generat un conjunt de dificultats que no neguem, però que afrontem amb més capacitat i amb més recursos humans, modificant aquelles ordres que ningú havia modificat, val a dir, des de feia anys i panys, que en qualsevol cas ara ens trobem amb la necessitat per aquest conjunt de circumstàncies. Gràcies, senyor president. Gràcies. Gràcies, conseller. I ara, per la rèplica, durant 5 minuts té la paraula el senyor Isaac Padrós i Suárez. Gràcies. Gràcies, vicepresident. Conseller, com sempre, l'escolto amb atenció i li he de reconèixer que vostè té molt ofici polític. Sap endreçar molt bé el discurs i convertir preguntes molt concretes en una reflexió general, donant les dades que a vostè, evidentment, li convé i evitant respondre allò que li preguntem. Miri, quan sortim dels despatxos i escoltem els professionals que sostenen cada dia els jutjats, el relat s'esquerda, es fractura. Perquè una cosa és el seu discurs oficial i una altra cosa és la realitat. I la realitat és que molts treballadors, insisteixo, perceben desordre, incertesa, decisions que es prenen a darrera hora sense cap mena de full de ruta i una profunda sensació d'injustícia. A més, és que li estic parlant de persones, de treballadors que han sostingut els jutjats durant anys i que ara poden quedar completament a fora. I gràcies, conseller, per les dades, però jo li torno a demanar les dades concretes que necessitem saber i aviam si ara me les pot facilitar. Fixi's, li demano quantes persones estabilitzades eren interins en abús. La segona, quantes han pres possessió? Quantes han demanat trasllat i quantes places tornen a cobrir-se amb interins? Dades, conseller,
Si no hi ha dades, no hi ha diagnosi. I si no hi ha diagnosi, fer una bona política pública a mi m'han ensenyat que és francament difícil. Vostès diuen que estan estabilitzant la justícia, però el resultat és que estan expulsant professionals amb experiència, mantenen la precarietat i debiliten el sistema. És que no té sentit intentar millorar una cosa quan un mateix l'està debilitant. I no es tracta de més recursos humans. Sí, vostè ha vingut aquí i ha dit no, més recursos humans, però no es tracta de més, es tracta de quines persones i amb quina qualitat professional, amb quin bagatge, amb quina experiència, l'arrelament, la llengua. De fet, li diré més, fixi's, com és possible que estiguin cessant qui porta més temps treballant? Com és possible que un alt càrrec del seu departament, en una reunió d'avui fa 10 dies, tot just, en aquella reunió digui una cosa i acte seguit es faci tot el contrari? Quin valor li donen vostès a la seva pròpia paraula? Tot i que ja sabem el valor que té la paraula del Partit Socialista i del PSOE. Estem davant d'una depuració administrativa de l'experiència. Vostè, i me'n recordo molt bé, va dir un dia que la justícia més lenta és menys justa. I estic d'acord, però permeti'm complementar-ho. Una justícia que perd experiència també és menys justa. I segurament estarem d'acord, Miri, insisteixo, la plaça s'estabilitza, sí, però la persona que ha sostingut el servei durant anys queda fora. I això no és corregir un abús. És canviar unes persones per unes altres. Però amb quina qualitat? Una justícia que parla de drets lingüístics, a més, però que no fa del català un requisit real, continua sent una justícia poc arrelada al país. I ara n'hi diré una altra. Miri, vostè segurament també coneix la sentència Obadal, una sentència que és definitiva, vinculant i que s'ha d'aplicar. Europa ja no accepta respostes aparents davant l'abús de temporalitat. No declara automàticament fixes tots els interins, però sí que diu una cosa que és molt seriosa. Les mesures espanyoles, aquestes que a vostès els agraden tant, no són suficients. Si no sancionen de manera efectiva, proporcionada i dissuasiva, i si no eliminen les conseqüències de l'abús. Per tant, conseller, ja no estem davant, acabo, vicepresident, ja no estem davant ni d'una interpel·lació de Junts per Catalunya, ja no som davant d'una queixa d'uns treballadors organitzats o d'una queixa sindical, estem davant d'una advertència europea. I un altre detall, i només perquè estigui al cas de com funciona el seu departament. Segurament ja ho sap, però com que els companys diputats possiblement no ho saben, jo crec que és just explicar-ho. Una interina pot ser cessada un dia laborable a les 9 del matí i a les 2 del migdia rebre un correu en el que s'estableix que queda reincorporada. 5 hores d'incertesa, de trencament vital i de gestió absurda, per no dir una altra cosa, del seu departament. Conseller, el que està passant amb els processos d'estabilització genera molts dubtes de si s'està aplicant bé la llei. Com pensa evitar la pèrdua del coneixement acumulat als jutjats? Com pensa protegir els professionals que han sostingut el sistema durant anys? Com pensa garantir que la modernització de la justícia no es faci a costa de l'experiència, de la llengua i de l'arrelament al país? Conseller, volem dades públiques, revisió jurídica immediata, protecció del personal en abús, valoració real de l'antiguitat a Catalunya, el català com a requisit i mecanismes propis amb segell català. Conseller, malament anem si sortim derrotats de casa. Tenim les competències que tenim i les volem totes. I a més, segons tinc entès, la política és l'eina que ens permet canviar les coses a millor. Conseller, si us plau, faci política. Moltes gràcies. Per la rèplica té la paraula el conseller durant 5 minuts. El senyor Ramon Espadaler Parcerisas, com vulgui, conseller. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor diputat. Sí, faig política i molt conscientment. I fer política consisteix, ho vull dir amb aquesta claredat,
també amb assumir la responsabilitat fins a l'últim dels encerts i errors del departament. I, per tant, si hi ha hagut falles, en demano disculpes. Però també vull deixar molt clara l'absoluta confiança en l'equip que lidera tot l'àmbit de l'administració de justícia del departament. I ho dic jo des del convenciment, després d'haver escoltat no només a vostè, sinó a tots els operadors jurídics, a tot el món judicial, a tot el món de la Fiscalia. El que no es pot obviar, i em sembla que fora un error considerable, és el que he intentat explicar en la primera intervenció que vostè em sembla que no ha volgut escoltar. Estem en un procés d'estabilització que ens ve donat, respecte al qual no tenim capacitat normativa, estem en l'aplicació d'una llei que fa anys i panys que s'esperava i que és un nou canvi de paradigma i que no és un tema menor, i estem en un àmbit competencial, i vostè, és molt fàcil de venir aquí i dir que les volem totes les competències. Miri, a hores d'ara tenim les que tenim. I, per tant, aquests són els elements, aquest és l'entorn en el qual nosaltres, d'alguna manera, juguem. I en aquest entorn, amb aquesta manca moltes vegades de capacitat normativa, el que estem intentant és, evidentment, donar respostes. I jo el que percebo és que algunes d'aquestes respostes van més bé que malament. Està tot resolt? No. És evident que no. Però en qualsevol cas s'està avançant, i jo crec que s'està avançant pel bon camí en un context de dificultat, de transformació, de canvi, d'insuficiència de competències per resoldre alguns dels problemes que vostè assenyalava. I em donava, escolti, doni'ns dades. Doncs en aquests moments s'han adjudicat 252 places de gestors, 575 de tècniques, 27 de forenses i 603 d'auxilis judicials. Total, fa un total de 1.457 places de les 2.068. Aquesta és la realitat que tenim a dia d'avui i anem avançant en tot el que és aquest procés d'estabilització que, insisteixo, ens ve donat i sobre el qual tenim una capacitat, evidentment, limitada. Nosaltres hem estat i continuarem estant amatents a allò que ens diuen els representants sindicals, allò que ens diuen les veus crítiques, com la seva, perquè les necessitem per anar avançant. Però també amb aquesta mateixa claredat, i crec que anem donant mostres, de la capacitat de seure'n tots plegats, en aquest cas, en el començament mateix de la legislatura, conscients que anàvem a abordar tot el que representava l'aplicació de la U 2025, asseure'ns tot, la judicatura, a través de la sala de govern del TSJ, amb la secretaria de la sala de govern, peça absolutament clau, lletrats de l'administració de justícia, més els operadors, més els representants dels sindicats, etc. Seguirem en aquesta manera de voler procedir. Per tant, benvingudes les aportacions crítiques que ens facin, però facin-les en el context i en el camp de maniobra real que tenim com a govern de Catalunya. Altra cosa és dir, escolta, anem a impulsar reformes per tal que el govern de Catalunya tingui moltes més competències sobre alguns d'aquests aspectes. I li he dit una cosa que em sembla que no és menor, o n'hi ha dues que no són menors. Una, el Servei Públic de Justícia és l'únic dels serveis públics que es presta d'acord i havent de buscar l'acord amb un altre poder de l'Estat, i això, evidentment, no és un tema menor i introdueix complexitat, i, per tant, crec que no es pot obviar en l'anàlisi. I dos, que ho fem en un moment, insisteixo, que es creuen tot el que és el procés d'estabilització, tot el que és el procés d'aplicació de la U 2025 i tot el que és, i ho dic amb aquesta claredat, la migradesa de competències reals i efectives que tenim sobre cossos com aquells que depenen de nosaltres però que tenen caràcter estatal. En qualsevol cas, diputat, tingui per segur que la nostra actitud seguirà sent la de seure'ns, la de parlar, la d'escoltar i la de transformar en positiu totes aquelles reivindicacions que puguin anar venint, que crec que és allò que hem fet fins ara i que és allò que continuarem fent. Moltes gràcies, senyor president, senyor diputat.